En el 830 dia de pandèmia no es comenta cap novetat sobre el virus que ens té atrapats, sinó dels resultats de les eleccions andaluses, on el que fins ara havia fet de president de la Junta, Juanma Moreno, ha estat capaç no sols de revalidar el lideratge, sinó d'obtenir una majoria absoluta on, a més, li en sobren 3 escons per treure avant qualsevol llei o norma. L'opinió publicada destaca que els resultats responen a un fet històric i la veritat és que en certa mesura sí que ho és. Si es té en compte que Andalusia sempre ha estat el graner del vot socialista al conjunt de l'Estat. Uns socialistes que si no trauen lliçons de resultats és perquè van massa preocupats per mantenir el govern de Sánchez. Els comicis deixen clar que la dreta s'ha centrat i els socialistes s'han escorat a la dreta i, clar, això descol·loca l'electorat que es troba vivint moviments tel·lúrics sorprenents.